Però bé, jo sé que tu avui ens has portat una coseta, Quilabert, així que, sisplau, Fran, tira-li a la introducció. Amb tu i per tu d'aquí la Bertada. Sense dilació, benvolgut Quilabert, què ens portes? Benvolgut Quilabert. Mireu, no és un secret per ningú en aquesta casa que jo sóc un enamorat d'internet. Internet és casa meva, més fins i tot que aquesta casa en què estem ara. Llavors jo obro l'internet, li pregunto coses i internet em respon ipso facto, right away, al momento. Llavors, aprofitant que venia Digui'm Clua, Martens per mi, en aquesta ocasió li he preguntat a l'internet com entrevistar un músic. El motor de cerca, Google en aquest cas, m'ha retornat coses fantàstiques, de veritat. O sigui, si podeu en algun moment, pregunteu-li això a internet, val? A internet. Google, ja estava aquí, Google i internet són la mateixa Google, internet, cosa? Jo crec que Google s'ha apropiat d'internet per a mal de todos, en qualsevol cas. Llavors he volgut quedar-me com amb algunes joies d'aquesta nostra xarxa informàtica virtual, informàtica mundial, que és l'internet. Llavors, les meves fonts per al que avui us proposo són Radionotes, amb el seu article Què preguntar-li a un cantant en una entrevista, un clàssic. Geniolàndia, no és broma aquest nom, Geniolàndia, amb el seu article Com entrevistar a un grup musical i quines preguntes fer-li als seus integrants, i per últim també he recorregut a l'ajuda de fòrums. Vosaltres sabeu que jo soc un amant incondicional dels fòrums d'internet, que ja vaig dir en algun cop, ho vaig dir amb el TikTok, però amb els fòrums és exactament el mateix. És el límit d'internet que ja toca amb la Deep Web, val? És aquesta membrana molt permeable. Llavors, algú en un fòrum que es diu Brainly va deixar una petició que versava de la següent manera. M'agrada perquè fas servir les mateixes fonts que faig servir jo per preparar les classes. Ah, sí? Hòstia! Vale, pues algú totalment desquiciat a les 3 de la matinada, hora de l'entrada del fòrum, va posar: preguntas para entrevistar a un músico. Preguntas importantes, no tonteras. Dígame 15 preguntas sobre la vida de una música urgente. Es para mañana. Si no me quiere ayudar, no me escribes. XD. Gran domini de la gramàtica castellana. La resposta més votada positivament va ser, segons el fòrum, va ser considerada certificada per un expert. Llavors, primer ens posarem a to. Jo li faré una entrevista al Martí, aprofitant que està aquí. Llavors primer ens posarem a to amb una guia bàsica per fer entrevistes i després procedirem a fer l'entrevista. D'acord? Us presento el superstar Digui'm Clua. Llavors, primer, coneix el teu convidat. Bueno, aquest cabron és el meu company de pis des que tinc memòria, així que aquest punt me'l salto. 2, fes-lo riure. Martí, Galifardeu... Ho dic jo rient ja. 3, surt del guió. Quin guió? Think outside the box. 4, si et demanen que no preguntis per alguna cosa, no ho facis. Digui'm, Clua, hi ha alguna cosa de la que no vulguis parlar? Sí. Quina? Sí. Vale. No facis preguntes que es responguin amb un sí o un no. Vols que et faci preguntes de sí o no? Sí. Sigues recursiu. No sé què és això. 7. No facis diverses preguntes al mateix temps. Què és recursiu i a qui li importa? Molt bé. Pues dale. Que no tenim temps. Borges... El Guillem el tinc a dins ja. Borges queda com un parguel al teu costat, com veies capacitats literàries. Molt bé, doncs ja ho tenim tot a punt. Comencem amb l'entrevista. Senyores, senyors, avui ens visita la promesa de l'escena del sampler català. Sou 3, no? A l'escena del sampler català. Sou 3, molt bé. El xaval que no va arribar a ser tocacollons perquè es va quedar en tocadiscos. El músic, si és que els beats són música, que es guanya la vida fent de professor. L'autèntic, l'inigualable Digui'm Clua. Digui'm, com estàs? Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Què et va inspirar a fer música? Tu. I no vaig tan lluny, Tu m'has ajudat molt a fer música. Sí. Escolta altra música. Tant com inspirar no, però... Sí, inspirar, sí. La música porta la música, podem dir. La música porta la música. Sí, la nada.
L'anada Nadea. Ah, l'anada Nadea. Frase del nostre amic. Com és la relació? Tot això són preguntes que he anat recollint, Vull Sí, dir sí, que sense cap ordre. Va, és igual. Com és la relació amb els teus fanàtics? Que no fans, amb els teus fanàtics. Inversa, és a dir, els he de perseguir jo. Cada vegada que faig un tema envio com el missatge a escolta. Escolta, pots ser el meu fanàtic, si us plau? Sí, exacte. I encara espero resposta. Ets el teu propi fanàtic, no? I jo sóc el meu propi fanàtic. Sí. És important. Sí. Bueno, també és com la motivació, no? L'automotivació. Triste. Com gestiones la fama i el fracàs a la música? Molt malament, perquè no la tinc i ja la sento. No, és que com que no en tinc... No. No hi ha fama, no hi ha fracàs, però llavors tampoc hi ha malestar. Hi ha fracàs sense fama? Sí, Sí, clar. Claríssim. Sí, claríssim. Quin? No, perdó, o sigui, però perquè no És acabo el d'entendre. fracàs de no haver obtingut la fama. És Clar, a dir, No té per què. Jo pregunto, no? Aquí, és que vull dir que com gestiones la fama i el fracàs a la música, no? I dius, bueno, clar, quan estàs a la fama i potser se't torcen les coses, dic, potser és vaina, no? Però hi ha molts fracassos previs, no? Jo crec que sí. O sigui, et pot escoltar el teu pare i està molt frustrat perquè no has aconseguit fer aquell tema que volies ensenyar-li al teu pare. I això, Clar. fracàs. Sí, abans de la fama. Sí. De fet, justament la següent pregunta és com va ser la reacció dels teus pares quan els hi vas dir que volies ser músic? I a fer pan. Vaig explícitament que no diguessis això perquè ho escoltaran meus pares i jo encara no els hi havia dit, saps? Vull dir, Joder. Encara no està... Te pido, Pa uno que traemos... te pido perdón, mama. jo sé. Em van animar ells a tocar música, vull dir que no ens hi dic. Són un suport important els teus pares per fer música? Bueno, són un suport important en general en la meva persona íntegra. Que jo Jo- també. Dintre de la persona. Saps? Diré en relació amb això que jo els he vist i sempre he tingut el gust de parlar amb els pares del Martí en tots els concerts i bolos que he vist al Martí. És veritat. Donant-ho tot. El teu Totalment. pare és el teu fanàtic? No ho Home. sé. No ho sé, jo crec que no. Bueno, a veure, escoltem músiques molt diferents. Bueno, com la música que ella escolta i la música que jo faig és molt diferent. O sigui, si no fos el seu fill segurament no escoltaria la meva música. Cantes a la dutxa? Sí, no No, ho faig. Escolto música a la dutxa. Això, ja jo sé que escoltes música, però està tan alta que no sé si cantes per sota de la música. No. Quin és el teu talent més inútil i per què fer samplers? Hòstia. Hòstia, quines preguntes, tio. Quin és el meu talent més inútil? I per què fer samplers? Oh, que cabrón. Amb això t'he de corregir una cosa i és que no és fer samplers. Bueno, sí, podries fer samplers. Merda, no? són fer beats, l'he liat. Fer beats, no? O utilitzar el sampling, no? Però és igual, no passa res. Veus? Corregir la gent seria un talent inútil perquè en general em sembla molt inútil perquè quan els corregeixes la persona no corregeix, saps? Vull dir, simplement se sent atacada. També, jo per això vaig llegir els foros aquests d'alquilar que potser era posar un 10 directament als exàmens. Clarament. I així t'estalvies feina, tothom se'n va content a casa... Sí. Ningú aprèn. Allà els meus alumnes. Sí, la resposta és sí. M'has demostrat una cosa que és... Que... no facis preguntes de sí o no. M'has demostrat una cosa que és que no tenim ni puta idea de forma general amb la cultura del sampling. Bueno, no sé si es diu cultura del sampling de fet, sí, es pot dir, però es pot dir, és impressionant lo marginal que és. Sí, és un rotllo bastant underground. I a més, és que tothom accedeix a través del hip-hop perquè està allà, però ningú hi presta tanta atenció. I no saben que hi han accedit a través d'altres músiques. Clar. I tothom coneix Daft Punk. Clar. Més o menys. Tot. Daft Punk, Sí. Treballant a través de mostreig o de sampling. Mostreig és la paraula que va usar l'Òscar Dalmau. En sèrio? Sí, Ah, un digger de gran Òscar. És un loco del sampling. És una traducció. Jo estava pensant que potser cada cop més, no? Ara que estan posant-se de moda el rotllo lofi, no? I crec que mica en mica la gent va apreciant-ho com un gènere concret, que ja sé que no abarca, no? Tota la magnitud del sampling, però... Clar, és que el sampling jo diria que és un mètode i després hi ha gèneres que s'apropien d'aquest mètode d'una manera molt determinada i llavors el beatmaking, dintre els ritmes hip-hop, doncs hi ha aquesta base en lo-fi que s'ha fet molt famosa i a través d'unes màquines determinades i tal, però fa molt temps que es fa, això. Però sí que ens és raro, de la mateixa manera que no ens seria massa raro dir l'art pictòric utilitza collage. Clar. Perquè el collage tu el fas, no? A l'escola i estàs familiaritzat amb això, doncs el sampling és collage. És collage. sonor.
Clar, Són clar. culars. Està molt bon. Collage. Hi ha un significat, no un significant. Hi ha un significat ocult en alguna de les teves cançons? Adores a Satanàs? Ets una ketchup. Sí. Estic convencidíssim. Tots són significats ocults. Tots són significats. Fins al paroxisme. O sigui, Uau. saps? He posat aquest sample perquè ho has de saber, que quan jo era petit em vaig topar amb aquella Com persona. hipersimbolisme duríssim, no? Sí, duríssim. Si poguessis ser taloner d'un artista, de qui el series? Knowledge. Per què Knowledge? Per què Knowledge? I fes, si us plau, aprofita aquest micròfon per explicar-li a tothom qui és Knowledge perquè s'ho mereix. És sabido, no? Knowledge. Knowledge és un artista estadounidenc de Califòrnia que fa beats, bàsicament, del rotllo R&B, per hip-hop, per tal. És superactiu a Twitch i publica per Stone's Throw. Us animo a escoltar la seva música. I per què el tornejaria? Per conèixer-lo i xerrar una mica. Tot i que les paraules serien com de rotllo, ei, què tal, com estàs? Bé. Vinga. Hola, Som Déu parla molt poc. del mostreig. Sí, What's up, no? Algo així. Sup. Sí. Llavors, Segur. em diria que fas blanc de merda. No parlis com jo, primo. Segur que l'Òscar Dalmau té com connexió directa, però com espiritual. Sí, Amb exacte. Knowledge. O sigui, no té el telèfon, però ell el sent. Ni cal. Molt bé, 3 preguntes. Una, què esperes de la música? Que em mantingui viu, Toma. Materialment o espiritualment? espiritualment. No soc... Resposta correcta. Col·lecciones vinils? Sí. Què opines de la música antiga, la música de veritat? Que ja no es fa música com abans. Ja no es fa La pregunta música cunyà, com resposta abans. cunyà, tio. És mentida, és tan mentida, això. Jo puc fer una? Sí, hombre, com si fos teva la secció. Vinga. Torradeta. Què és la cosa més random que has samplejat? La cosa més random que he samplejat crec que és un vinil neerlandès de retalls d'emissions radiofòniques. Ostres. I no, o sigui, moltes vegades en aquest tipus de vinils es posen cançons que sonaven per la ràdio, que això no és tan friqui realment perquè són cançons de calaix moltes vegades, i després es posen sons random, com d'un avió caient, no sé què, i això ho vaig utilitzar en un beat que publicaré d'aquí poc. Tio, jo no vull gastar més temps, però estic molt content d'haver fet aquesta entrevista. Moltes gràcies per haver accedit, Martí, i apropar-te al menjador de casa teva a ser ofès pel subnormal que dorm a l'habitació del costat. Aquesta dels meus somnis, tio, la primera i l'última, això espero. Ara que sabem més d'aquest grandíssim artista, sens dubte són millors persones. Sens dubte, moltíssimes gràcies, Quilaver, per la teva secció i si us sembla, que no pari no pare la fiesta. Doncs Està aquí al... Tú te vas a